deuse, tu diràs iu i tu diràs miu. T'asseguro que tenir cura d'un ésser viu no és pas tan fàcil com tu et penses. Jo crec que el millor per ells està molt més lligat amb el de la seva espècie. Esteu tots preparats? I tant! Esclar! Sí! Som-hi! Cap al Tanasi! Comença l'operació de rescat dels dinosaures! Nobita! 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 Vinga, Kiu! Vine! El nou dinosaure d'en Nobita.